de TV3 recolzen la lluita de l'FNAC. Sí. Per quin motiu? Entre altres coses perquè som de la mateixa sessió sindical, som de CGT també, els treballadors de TV3, entre altres coses. Però compartim la mateixa idea de que tal com s'està precaritzant la feina, és violència no poder arribar de més amb el sou que et paguen. No sé si s'entenc. La vostra lluita segueix endavant? La nostra lluita segueix endavant, sí, sí. Efectivament. Què et fa pensar que no, segueix endavant? Els directius no fan cas? Què fareu? No, els directius sí que ens fan cas. Entre altres coses, el CAN s'han vist obligats a enrederir el procés que ells mateixos havien començat. O sigui, no és un regal. Si volen tenir pau en tot aquest procés electoral, hauran d'entendre els treballadors i hauran de fer cas als treballadors. Ja ens han baixat més del 30% del salari, o sigui que jo imagino que entendran que resistirem tot el que puguem perquè no aconseguíssim més. Sabeu que ja hi ha acomiadat més de 500 persones, no? Sabeu ja.